Fa molt de temps que necessitem esta veu i moltes altres, que s'escolten la veus de tots. Fa molta pena quan veus a gent que no ha passat per les televisions, no? Gent que són referents al nostre país. No? I realment jo ho visc com una necessitat, com un acte de valentia també, perquè cal posar-se en peu, cal continuar lluitant, cal tirar endavant, cal trobar els camins, cal trobar noves maneres de fer, i tots hem de fer el nostre graner d'arena. I probablement ara no ens queda un altre que tirar endavant, i crec que pot ser molt efectiu per a molta gent que està necessitant escoltar que es diguin les coses d'una manera sense censures, no? Com malauradament fins ara ha estat passant. El panorama de les empreses de l'audiovisual valencià és molt delicat, com també, per exemple, el del món del teatre, no? Jo crec que és necessari que s'obri una finestra perquè la gent que encara continua en funcionament pugui trobar aquest espai, i que les generacions que ja han demostrat que en els darrers 10 anys s'han fet molts productes, per exemple, de ficció a Canal 9 i de programes i de més, que tenen la competència de poder-ho fer, no es perden el camí, no desapareguen, no se n'hagin d'anar fora d'ací. Espero que així pugui ser, caldrà veure, no?, quin és aquest mapa que es dibuixa de nou. I davant d'això ens trobem moltes de les empreses que en aquests moments encara estem com en ganes de tirar endavant. No? Esperem-ho. Ara estem esperant, la veritat, no ens queda una altra en aquest sentit. Que tinguem molta sort i que tots fem alguna cosa per guanyar-nos aquesta sort. Jo no crec que les coses es vinguin donades. Algunes sí, no? Però aquestes són regalades. Les que valen realment la pena són les que ho es llaura dia a dia, en setant camins, coneguent gent, en setant iniciatives i pensant que les coses poden ser possibles, no? Que el pitjor de tot és perdre la il·lusió i l'esperança en que les coses ens superen, no podem res a fer, tot està en mans dels altres, i no és així. Les coses estan al nostre abast, no totes, però sí més de les que nosaltres pensem.